Tal i com ja va passar amb l'handbol de pista, la Federació Espanyola ha elevat una proposta a la comissió delegada per suspendre definitivament l'Arena Handball Tour 2020, reservant-se, això sí, l'opció de disputar alguna prova d'aquí a final d'any si les condicions sanitàries ho permeten. Un dels clubs pallasans que veu així trastocat definitivament el seu calendari és l'handbol platja Granollers, que la temporada passada acabaria segon del campionat d'Espanya en caure en la final per 1-2 davant del Playa Sevilla. En la mateixa situació es troba l'associació Roquerola d'handbol sorra, l'Arts La Roca, que com els granollerins veu com el calendari d'handbol platja acaba de donar un gir. Faltarà per veure com evoluciona la situació en els propers mesos, però de moment es suspenen la Copa d'Espanya a Torrox, els Arena 1000 de Nazaré, Orihuela i Almeria, així com el Campionat d'Espanya, que s'havia de disputar a València. Un cop dur tant per handbol platja Granollers com per associació Roquerola d'handbol, després que aquest passat dissabte la Federació Catalana d'handbol s'avancés a l'Espanyola i suspengués totes les seves competicions, deixant ara un panorama d'incertesa. D'aquesta final...